Em dic Emili, exprofessor de la UB i tinc 72 anys. Amb Rosetta Stone he refrescat l'anglès, perfeccionat el portuguès i aprofundit l'italià. Ara m'he iniciat amb el grec modern, tot un repte. El programa, des del primer moment, progressa en la majoria dels aspectes del llenguatge, és a dir, fas una mica de tot. És una manera d'aprendre sense molt esforç, des de casa i al teu ritme. Anima't, cada idioma que aprens és una finestra al món. Hola, jo soc en Joan Mata, soc professor emèrit d'Enginyeria Química a la Universitat de Barcelona. He fet 4 cursos amb Rosetta Stone, de francès i darrerament alemany, per reforçar i per posar al dia aquests idiomes. És un mètode fàcil d'utilitzar, és molt flexible, en el sentit que no té horaris, pots accedir quan tu vols, i de mica en mica vas aprenent. Haig de dir que en conjunt l'experiència ha estat molt positiva i que és un mètode força recomanable. Gràcies.